Moltes gràcies, Maria, per la presentació. Moltes gràcies a Elias Serra Mariola per convidar-me a estar ací. I, pues, com ha comentat Maria, vaig a parlar-vos un poquet de les aplicacions del Big Data al sector turístic. En concret, quan Jordi em va contactar, va dir, parla-los un poc de la tasca de recerca, la tasca d'investigadora que desenvolupes allí. Per tant, començaré dient unes pinzellades d'algunes coses que faig allí que poden o no poden tindre a veure amb el Big Data i ja en una tercera secció, ara ho veureu, ja sí que la dedicaré a l'aplicació d'estos grans datos al coneixement turístic. No sé, aquests són els tres temes sobre els que vaig a parlar. En primer lloc, les decisions del turista i, a més, com no tots els que esteu ací esteu fent coses de turisme, vaig a fer-ho a nivell usuari, perquè al fi i al cap el turisme és un bé, un consum que tots fem, per tant, aneu a entendre perfectament què és el que estic analitzant. Simplement que per a aquells que han de prendre decisions en turisme, tindran l'aplicació o tindran els resultats per a poder-ho aplicar. I els que esteu d'altre camp, si obriu la ment, podreu aplicar-ho també, perquè, i ja no em refereixo sols a aplicar-ho des d'un punt de vista de la indústria, sinó aplicar-ho als vostres exemples, qualsevol projecte que estigueu fent o el que siga, podreu aplicar-ho perquè sols teniu que obrir la ment, perquè al fi i al cap el turisme és un producte, com qualsevol altre producte. Per tant, podeu aplicar-ho en aquesta apertura de ment a qualsevol altre àmbit. Bé, dos aspectes que anem a tractar en aquestes decisions de... He dit les decisions a nivell d'usuaris, les decisions de les empreses a nivell d'estratègies i finalment és quan parlarem del Big Data. Dos aspectes que anem a tractar. Estaran combinades en anglès i en valencià perquè he utilitzat presentacions d'altres jocs. Per exemple, l'aversió a la pèrdua és un efecte psicològic que està ben establert en psicologia i, com veureu, a l'hora de desenvolupar recerca, de desenvolupar investigació, és qüestió d'imaginació, de tindre creativitat. Este principi de l'aversió a la pèrdua és algo molt intuïtiu que, com he dit, s'aplica en psicologia i vaig dir, i en el sector turístic també es donarà aquesta casuística en un aspecte concret. Mireu, imagineu-se que aquesta xica va per el carrer i es troba aquest bitllet de 100 euros. Aquesta xica estarà contenta, tindrà molta alegria. Però al mateix temps hi ha una altra xica que els ha perdut i això estarà enfadada. Podeu dir-me què és més gran, l'alegria de la primera o l'enfado de la segona? L'enfado de la segona, perquè aunque la quantitat 100 és la mateixa, per aquesta propietat de l'aversió a la pèrdua, perdre alguna cosa té un efecte major que guanyar alguna cosa encara que siga la mateixa quantitat. I vaig pensar, i això, aplicat als preus, podria donar-se també. En quin sentit? Imagineu-se que tenim en la ment, cada consumidor té el que es diu un preu de referència. Cada consumidor espera que un producte valga X. Imagineu-se que diu, aquest hotel jo crec que valdrà 100 i és el preu que tu esperes que valga. Però imagineu-se que a l'hora de comprar-ho veiem que val 90 i dius, mira, és més barat. És com si seguint el mateix exemple, és com si m'haguera trobat 10 euros. I perquè va resultar-me més barat. He guanyat 10 euros. Això implicarà que més gent comprarà aquest producte. Imagineu-se que la demanda normal d'aquest hotel fora 1.000, doncs ara s'incrementa a 1.050 perquè té un preu menor de 10 euros. En lloc de 100 és 90 i per tant la demanda de 1.000 passa a 1.050. Què és el que vaig trobar? El que vaig trobar és la curiositat que ve ara. Resulta que si en lloc d'estar a 90, quan tu esperaves que estigués a 100, està a 110,
quan tu esperaves que estiguera a 100, estem en el cas de que has perdut 10 euros. Per tant, la demanda, si fos simètrica, diríem, si quan era 10 euros més barat va pujar de 1.000 a 1.050, esperaríem que, perquè són 10 euros més car, baixe de 1.000 a 950. Doncs no, baixava com a 800. Per què? Per l'aversió a la pèrdua. Per això, aquest efecte en el que psicològicament s'aplica en qualsevol àmbit, però pel cas dels preus, quan un preu està per damunt o per davall de lo que s'espera, és quan té aquest efecte. I això va més enllà de la típica curva de la demanda-preu. Si pugen els preus, baixa la demanda, si baixen els preus, puja la demanda. Va més enllà perquè el que estem veient és que és asimètric, és que una quantitat, quan puges el preu en un punt, l'efecte en la demanda la farà baixar molt més que el que la farà pujar si baixes el preu en aquest mateix punt. I això, aquest estudi el vaig publicar en 2008 i, evidentment, ningú sabia el que anava a passar en el 2008, la crisi, però justetet és què va passar? Passa la crisi i els hotelers diuen, per incentivar la demanda, anem a baixar el preu. I mireu la curiositat que es va produir. Que diuen, ostres, i això, i està explicat per això, el que vaig a contar-vos. Baixen els preus. Imagineu-se, el preu normal eren 100 i els hotelers van dir, anem a posar-los a 80 per incentivar la demanda. El consumidor va dir, està més barat. Vale, doncs anem a comprar aquest producte. No és que fos un increment brutal perquè estaven en període de crisi, però tenien una certa demanda gràcies a aquesta disminució dràstica en els preus. Quan va passar la crisi, els hotelers van dir, ara anem a posar el preu normal, el preu que és el nostre normal, 100. Què va passar amb el consumidor? Això no era el seu preu normal. El consumidor, després de tot aquest temps, el preu normal era 80. I quan els hotelers van tornar a 20, imagineu-se, és l'exemple que vos he posat, de 100 a 80, puja la demanda un poquet, però de 80, pujar el preu de 80 a 100, això va ser prou, va costar molt de recuperar la demanda perquè els hotelers pensaven que anem a tornar al preu normal, però és que el preu de referència, el nou preu de referència dels consumidors ja no era 100, i això era el d'antes, el nou era 80, i ara el que s'havia fet era pujar a 100, estàvem perdent 20, aquesta versió a la pèrdua, i això va produir un efecte més dràstic en la demanda. I això és una curiositat que vos dia, un efecte psicològic que pot estar aplicat en el sector turístic. Després, un altre exemple, d'aquestes anomalies que passen en el consumidor que és irracional. El denominat l'efecte de l'esmorzar gratis. Així és un experiment en el que vaig posar a una sèrie de consumidors 4 alternatives. Dos d'elles era una marca coneguda i els altres dos una marca desconeguda. Era Melià, en esmorzar i sense esmorzar, i les altres dues alternatives era un hotel que, per ser desconeguda, ho vaig fer aposta, em vaig inventar el nom, em vaig assegurar que no existia per la zona ningú hotel que es diguera Hotel Ibáñez. Me'l vaig inventar en desdejuni i sense desdejuni. Per què? Perquè el que volia era que el consumidor reconeguera clarament una marca i l'altra no la reconeguera, per lo que aneu a veure a continuació. I els vaig dir, d'aquestes 4 opcions, per quines decantaríeu? Són preus prou baixos, no són diferències entre una i altra, no són diferències abismals, estan prou juntets. En aquesta primera condició, el primer resultat mireu la part de l'esquerra. Poso que el Melià en esmorzar 33%, sense esmorzar 36%. El 69% va optar pel Melià, la gran majoria, per lo que vos he dit, és una marca coneguda, els preus, les diferències no són grans, la gent afavoreix la marca que coneix. A continuació, vaig baixar el preu de l'esmorzar en 2 euros.
a cada una de les alternatives que tenien a esmorzar. Veu? D'esta, de 6 euros a 4 i de 4 a 2. Ahí, què creu que va passar? Resulta que antes havien dit que el 69% van optar per Melià, per una d'aquestes dos. Ara hem fet... i així n'hi havia persones que no van optar per Melià perquè considerarien que era massa car. I el 31% ixe consideraven que era massa car i optaven per l'Hotel Ibáñez. Ara el que han fet és baixar els preus un poc més, mínim, però un poc més, 2 i 2. Baixa de 4 a 2 i de 6 a 2, 2 euros en cada part. Què esperen que passarà ara? Si el consumidor és racional, baixem els preus, la demanda pujarà. Gent que així deia, no, Melià és massa car per mi, ara és més assequible. Teòricament, ara la demanda hauria de pujar. I efectivament, mireu, dràsticament, 73% en esmorzar i 19% sense esmorzar en el Melià. Sols un 8% opten per l'Ibáñez. El 92% clarament està optant per la marca que coneix. No està disposada a sacrificar la seva marca, la marca preferida, simplement per 2 euros. Per ahorrar-se 2 euros de l'esmorzar, no està disposada a sacrificar la seva marca, la que coneix. Anem a veure la tercera condició. En la tercera condició, torna a baixar 2 euros més el preu de l'esmorzar. Melià de 4 a 2 i en l'Ibáñez de 2 a 0. Què va passar ara? Pues el que esperaríem és, ara és, estes 8% que no comprava Melià perquè ho considerava encara massa car, així encara ho baixem més. És probable que el 100% opte per aquest producte. Ara ja és que sols un 8% optaven per aquest altre. Doncs mireu el que va passar. Sols el 54% van a Gran Melià. El 46% van a triar Ibáñez. I ja haveu vist per què. Perquè era gratis. Però mireu l'anomalia. L'anomalia està que antes diuen no, jo no sacrifique Melià per 2 euros. No, sols un 8% van optar per Ibáñez. I ara són els mateixos 2 euros, 0 i 2. De repent, la demanda se'n va a l'Ibáñez perquè és gratis. I això és l'efecte perquè el que és gratis produeix aquesta afectivitat. És com que a voltes sentim exemples de n'hi havia una cola total per agarrar això i perquè era gratis i potser te'n vas a altre puesto que no és tan car i no tens que fer aquesta quantitat de cola, però és aquesta afecció, aquesta afectivitat cap a lo gratis i es produeix aquesta anomalia en el comportament del consumidor. Perquè teòricament és racional, era racional fins a la condició 2, però en la condició 3, perquè és gratis, trenca tots els esquemes del principi de la llei de la demanda-preu. Ara, un parell d'exemples d'estratègies d'empreses turístiques. En primer lloc, vaig a parlar del que és el denominat try-vertising. Try-vertising és la combinació de la paraula try, de provar, i advertising, de publicitat. Sabem que avui en dia la publicitat convencional és algo, no que forma part del passat, però les noves tendències ho han absorbit i nous mètodes de comunicació s'han implantat. Doncs, per exemple, el contingut en marca, llegit a Popeye, ara us explicaré per què, el contingut en marca és quan una marca, una empresa, crea una història en el que aquesta història pot aparèixer la marca o no, però que el que vol és crear un contingut per a que la gent crega en aquests valors i al mateix temps ho associe en la marca. Us he posat l'exemple de Popeye perquè moltes voltes pareix que quan parlem de
les noves tendències en publicitat o en comunicació pareix que és algo actual, però això del contingut en marca, en realitat, és el cas de Popeye. Qui va crear aquest personatge? Aquest personatge el van crear els productors, els agricultors d'espinaques dels Estats Units. El Gremio va dir, anem a crear una sèrie de dibuixos animats en què el valor que van a preconitzar siga que les espinaques són bones per a la salut, el fan fort. I això no apareix la marca del producte, que siga el Gremio dels agricultors els que ho promouen, però està en darrere d'aquesta sèrie. És igual que Marriott, per exemple, ha fet una pel·lícula, i Airbnb també ha fet una pel·lícula. Marriott sí que explícitament diu que ha fet la pel·lícula. Airbnb no apareix la marca realment en el que és la pel·lícula en si. Sí, en la marca hotelera sí, però en la de Airbnb no apareix. Però, sin embargo, són pel·lícules que estan en línia en els valors de les empreses. La col·locació de producte, això és quan estic posant molts exemples per arribar al que vull arribar. La col·locació de productes, així és quan n'hi ha marques que apareixen en les pel·lícules. Per exemple, en Solo en Casa apareix American Airlines, o Avis, l'empresa d'alquiler de cotxes, o en la pel·lícula Fugitivo apareix l'Hotel Hilton al final, en les escenes finals. Això no és gratuït, evidentment les empreses paguen per aparèixer ahí. El buzz marketing és quan es crea una notícia per a que la gent ho transmetisca en les xarxes socials. Per exemple, Marriott, quan va ser l'aniversari de la Super Bowl, el 50 aniversari, va crear una promoció de que aquell membre del programa de fidelització que era afortunat tenia que complir una sèrie de requisits, era afortunat en obtindre aquest premi, podia convidar a 50 persones a viatjar on es feia la final aquest any, perquè Marriott anava a pagar-los el vol i l'estància durant el fin de setmana del partit. Això va crear molt de moviment en les xarxes socials i això és el que busquen. El màrqueting de guerrilla, esto és quan tu vas pel carrer i de sobte el trobes això que fa sí. Per exemple, aquestes persones en el metro veuen ahí com si hi hagués una platja, està evocant-los o incitant-los a anar a la platja, així a anar a Sud-àfrica o així una muntanya russa. I esta que no ha eixit. Quan aterres a l'aeroport de Venècia t'apareix este casino, quan vas a per les maletes t'apareix la ruleta. O per exemple, vas a pujar les escales, prepara't per a fer les maletes, és hora del descongelament. O vas caminant pel carrer i de sobte el veus a un cocodrilo menjant-se un gos. Clar, això el crida l'atenció. De fet, mireu ahí el que posa. Diu, els resultats de la promoció és que va augmentar en un 15% en un mes tipus derivat d'això, perquè va impactar-te més, perquè busquen més l'impacte, per això es diu màrqueting de guerrilla, és l'impacte uno a uno. Busquen que l'impacte siga molt més fort que simplement que aparega en una pantalla, vine al zoo a veure els animals. Així això t'impactava molt més. I què és això del que vos comentava del triadvertising? Això és el de provar, comunicar però provar al mateix temps. Això és una tendència, encara que no estigui molt extinguda, però és una tendència que consisteix en que un hotel arriba a un acord en una empresa per a que els clients de l'hotel proven els productes d'aquesta empresa. Per exemple, Mercedes va arribar a un acord en l'hotel Ritz per a que els seus clients pogueren utilitzar el cotxe durant la seva estada en l'hotel de manera il·limitada, sense consum il·limitat de gasolina. Per a què? Per a que provaren el producte. Evidentment, així estan en línia l'estatus d'aquests clients en l'estatus de la marca de l'automòbil. Però mireu l'altre que vos he posat. IKEA arriba a acords en hotels per a posar-los els mobiliari. Per a què? Per a que la gent provi el producte i després, una volta l'ha provat, i l'ha provat in situ. No és simplement una prova esporàdica, l'ha provat gastant-lo, fent ús diari d'aquest producte. Així després ja saps si li interessa o no. O estos últims hotels en el que
no és sols els hotels Muji, són hotels en el que tot el que hi ha a l'habitació, no sols mobiliari, qualsevol cosa, el sabó, els perfums, qualsevol cosa es pot comprar. De manera que si tu proves i t'agrada, no ixe, perquè ixe ja està gastat, però tu saps que està disponible i pots comprar-ho, qualsevol cosa que hi ha allí. Per tant, és una forma de donar a provar el producte en primera persona. I ara, la qüestió és, i això és efectiu per a les dues parts, i això és el que van tratar d'analitzar. Van pillar una mostra d'hotels i van quadrar les estades dels consumidors, dels clients, i les compres que havien fet, en concret en els hotels Muji, que permetia això. I veiem quin és el perfil de persones que més tenien una tendència a comprar els productes, i si això era bo per la marca, no era bo per la marca. Per tant, es tracta de veure quines són les tendències que n'hi ha en el mercat i tratar d'analitzar el comportament, veure si això és efectiu, si no és efectiu, i si va ser beneficiós per a la indústria hotelera o no. Després, els preus dinàmics és el tema del revenue management. Si això de canviar els preus, que avui anem a fer una reserva en un vol i marca 1.000 i diu, bo, demà ho reservaré, vas demà i marca 1.100. I el mateix en els hotels, que t'ho canvien a tota hora, que hi hagi aquesta volatilitat en els preus. En general, sí que es observa que aquelles empreses turístiques que apliquen el revenue management tenen millor rentabilitat que les que no. I no sols, encara que les pioneres en això van ser les companyies aèries, després van seguir els hotels, però avui en dia els parcs temàtics, per exemple, ho apliquen també, i restaurants, encara que d'una altra forma, també poden aplicar-ho. A voltes es poden trobar això de que si vens a dinar a les 12, tens la beguda gratis, o tens un descompte en el preu. Al fi i al cap, això és una tècnica rudimentària d'aplicació del revenue management, però al fi i al cap estan aplicant revenue management en aquest sentit. I així, per exemple, a l'analitzar, així es tracta de veure si aquelles empreses hoteleres aplicaven el revenue management i com l'aplicaven, tenien millors beneficis que si no els aplicaven. I una curiositat és, per exemple, imagineu-vos que jo vos dic, imagineu que esteu al càrrec de la gestió dels preus d'una empresa turística, d'un hotel, i un mes abans d'un cap de setmana, és a dir, imagineu-se que per al 30 de gener, avui, a finals de desembre, aneu al director de l'hotel i li dieu, pel 30 de gener, avui, desembre, avui encara estem en desembre, heu tenit tot complet. Això consideraríeu que és una bona notícia o no? Què creu que dirà el director general de l'hotel? Què creu que serà? Una bona notícia o no? Que ho tinga tot ple per a finals de mes? Perquè el 100% d'ocupació. Intuïtivament, què pensaríeu? Intuïtivament està bé, veritat? Però probablement el que el director o directora general d'aquest hotel li dirà, ho sent molt, però tindràs que buscar-te altra empresa a partir d'ara, perquè no has fet el teu treball com toca. Per què? Perquè si avui, a un mes vista, ja ho has venut tot, el cost d'oportunitat que anem a tindre és brutal. Per què? Perquè la majoria de gent tendeix a reservar més cap al final. I aquesta gent és la que està disposada a pagar preus majors. Per tant, si tu has venut ja tot, has venut a aquells que són molt sensibles als preus i significa que has posat el preu molt baix. I els altres hotels que encara tenen habitacions plenes són els que van aprofitar-se i van a treure major rentabilitat. Per tant, no has fet bé el teu treball, li diria a aquesta persona. I això dit així, diu, ostres, ja, però sabeu què? En Estats Units, sols el 10% dels hotels aplica revenue management i en Europa és el 6%. El que vol dir és que n'hi ha hotels que, en Europa el 94%, que diu, a mi no em compliques en temes del revenue management. La meva habitació val 100 i valdrà 100 fins el dia que vinga el client. No em facis a mi canviar-lo. Si
puja o baixa la demanda, el meu preu és 100. No em compliques a mi en... Per què? Perquè és molt còmode posar un preu fixe, però estan deixant de guanyar diners per això. Si es variaren, obtindrien major rentabilitat. I una curiositat que vam veure al fer aquesta anàlisi és que, efectivament, aquells hotels que tenien el 100% d'ocupació un mes antes, el RevPAR, la rentabilitat per habitació disponible, era molt menor que aquells hotels que variaven els preus. Però una curiositat que vam veure era que n'hi havia hotels que un mes antes, aparentment, no tenien disponibilitat d'habitacions. I tu dius, ja ho han fet al 100%, està ple. Però no, resulta que fent el raonament, estos anaven més enllà, estos aplicant el revenue management, però més enllà. Fent el raonament que vos ha dit, feien, un mes antes, anem a simular que estem complets i ningú podrà reservar. No ho fem durant molts dies, perquè és un poc arriesgat, però anem a simular que estem complets. Per què? Perquè el que volien era els altres hotels que tenen preus més assequibles que agarren aquesta demanda que vol comprar-lo un mes antes. Nosaltres anem a esperar-se 3 setmanes, a 3 setmanes per a l'event, i ahir obrim altra volta la disponibilitat dels preus. I ahir qui va comprar? Aquells que s'han esperat un poc més, són menys sensibles als preus, estan disposats a pagar més i, per tant, vaig a pujar-los el preu. És a dir, fent com si l'hotel estiguera ple, ningú podia reservar, però ho feien a posta, perquè ho veiem, diu, què ha passat així? De sobte, està ple i de sobte, tornen a obrir els preus i no era per una qüestió de cancel·lacions, perquè el número era massa elevat. Va fer una cosa de ha hagut 2 persones que han cancel·lat i ara tornem a obrir els preus. Per tant, es posaven estratègicament al 100% d'ocupació, però realment no estaven així, i ho feien a posta, per a que els altres hotels, un mes antes, acolliren aquesta demanda i després este hotel el que faria era pujar els preus i acolliria la demanda menys sensible del preu que està disposada a pagar més. Té sentit això? M'he explicat? Què vol dir? Vale. I ara sí que anem a... Digues. Que hi ha un event, no? No és la venda normal, habitacions normals, Exacte, exacte. És quan hi ha un event i el vens massa pronte i dius, no, has deixat de guanyar diners per això. Vale. I ara anem a veure uns exemples en l'aplicació del Big Data. He intentat buscar aspectes o diferents punts de vista. Per exemple, les búsquedes que fem en internet, anàlisi de les búsquedes per internet, anàlisi de les ressenyes, el que escrivim després d'estar allotjats en un establiment, i algunes curiositats més. A veure, en primer lloc, lo de buscar per internet. Clar, si aconseguirem veure com les persones busquen diferents tipus de producte, podríem, fins a cert punt, no anticipar-la al 100%, però tindríem una indicació de si un producte va tindre certa demanda o no. Si hi ha un producte novedós, abans de que es posa a la venda, podríem veure quanta gent ha buscat aquest producte, perquè és un indicatiu de si n'hi ha interès o no per aquest producte. Podria ser, o si va haver un event, imaginem-se que anunciem un event en una determinada localitat. Doncs els hotels poden dir, anem a veure l'interès que està generant aquest event. Podríem veure el número de búsquedes que ha hagut en Google sobre aquest event i a partir d'ahí dir, doncs pareix que va crear notorietat, pot ser bo per a nosaltres. Bé, doncs n'hi ha una eina que és Google Trends, és totalment gratis, entreu ahí, poseu qualsevol nom i vos dirà diàriament, des del 2004, les voltes que una paraula s'ha buscat, a més per regions, a nivell mundial, per Espanya, Comunitat Valenciana, està tot desglossat, és a dir, és una eina que pot ser molt útil intuïtivament, en pot dir, és un indicador de si un producte està tenint demanda o no. Bé, així diem, vale, i per què no sistematitzar-ho de forma per a que les empreses turístiques puguen utilitzar-ho? Deixeu-me que vos diga primer un exemple
I és el cas del Mundial de 2010, que a veure si alguna volta es torna a repetir. En el 2010, quan Espanya guanya, mireu els titulars que van aparèixer en la premsa. Dia, El País, ganar crea mercado, El Mundo. ¿Saldrá España de la crisis tras ganar el Mundial? El Wall Street Journal dia la fal·làcia del futbol, de l'estímul del futbol. A veure, que una selecció guanyi el Mundial va generar molta alegria. Durant uns dies o unes setmanes la gent estarà particularment contenta. Si filem prim, potser durant uns dies la productivitat podria incrementar-se, però és algo que no necessàriament va ser així. I si passa, seria durant un període molt curt de temps. Sí, es poden vendre moltes camisetes o articles vinculats a la selecció, ahir sí que n'hi haurà un boom en la demanda d'aquests productes, però el que és el PIB del país no va notar-se realment per això, i de fet, els estudis que n'hi havia fins a la data respecte a això és que no tenia un efecte. Ara bé, què passa quan un país guanya en aquests sectors en el que el component intangible és més elevat, com és en el cas del sector turístic? I què vull dir en això? Resulta que aquest treball que apareix ahir és del 2012. El vaig fer just quan va acabar després del Mundial, però el que vos estic presentant avui és de l'any passat, però estic utilitzant com a referència per a veure si hi ha el mateix, perquè ara vos dic la similitud. En aquest treball d'ahir vaig dir, a veure, com us acabo de dir, la productivitat no va pujar, però què passa en la part intangible? Resulta que just en el 2010, en agost del 2010, jo estava fent una estància en Estats Units, en Filadèlfia, i puja l'ascensor on estava vivint i una xica em diu, d'on eres tu? I dic, d'Espanya. I el primer que em fa, congratulations! I dic, de què està felicitant-me? I fa, per el Mundial. I dic, vale, gràcies, tal. I clar, em vaig quedar pensant, ostres, esta xica, el primer que li ha evocat quan ha sentit el nom Espanya ha sigut el Mundial. En un país en el que el futbol no és precisament el deport més popular, en absolut. I jo dic, ostres, així a lo millor n'hi ha algo. I ahir va ser com va sorgir esta idea. I quina idea és? La idea és el que vos estava dient. Este model que apareix així reflexa un poc aquesta idea. És, de tots els equipos que juguen en el Mundial, uno és el que és victoriós. I aquest uno, la seva marca va incrementar el seu coneixement com? Doncs va incrementar-lo perquè el nom del país va aparèixer per tots els mitjans de comunicació arreu del món. I no estic dient que de repent la gent ara vagi anar a Argentina perquè hagi guanyat, o que en el 2010 de repent la gent tinguera interès en vindre a Espanya, però, com a mínim, la probabilitat de que el país l'incloïsquen en el seu conjunt evocat de potencial destinacions s'incrementarà. És a dir, una persona que diu, vale, ja on anem ara de vacances? Doncs potser no pensava en anar a Espanya, però és que Espanya en aquest moment estava per tots els mitjans. Doncs podríem anar a Espanya. Simplement, no perquè hagi guanyat en si, sinó per la repercussió que ha tingut. Clar, això feia incrementar la marca del país i com el país és una destinació, doncs la probabilitat de que més gent anara a aquesta destinació s'incrementaria. I el que volia veure era si això tenia un efecte en el valor de mercat de les empreses turístiques. En aquest moment vaig veure que sí que tenia un efecte i el que vos estava dient que volia comprovar era si això es produïa igual en lo del valor de búsqueda. Espero que passe aquestes fórmules xules.
Mireu, això és el que volia que vegéreu. La línia contínua són totes les empreses que cotitzen en l'IBEX. Totes les empreses que cotitzen en l'IBEX no turístiques, perquè sols volia centrar-me volia separar-ho, volia veure l'evolució que tenien. I les que té punteig és Sol Melià i la que té les ratlletes és Ibèria. Bé, així que és el que veiem. En general van prou paral·lelament en la seva estacionalitat. Això són datos diaris. És les búsquedes que la gent feia arreu del món sobre aquestes empreses. Això són datos diaris. Així veiem que més o menys estan ahí les línies, es creuen a voltes unes en altres, però mireu què passa a partir del 11 de juliol, que és quan guanya Espanya. De repent, aquests dos se'n van més a dalt. Què mos està dient això? Ens està dient que per haver guanyat el Mundial, les altres empreses no recibeixen búsquedes addicionals. Sin embargo, les empreses turístiques sí que van veure que n'hi havia un major interès. N'hi havia més gent arreu del món, no sols buscant la marca Espanya, sinó buscant les empreses. Perquè ahir el que vaig fer en Google Trends és posar Sol Melià o Iberia Airlines. És el que vaig posar. I això és el que apareixia. I, per tant, era una mesura, imagineu-vos la quantitat de dades que tenim ahir, perquè són búsquedes diàries d'arreu del món. I era un indicador de que sí, de que a partir d'aquesta victòria va haver un major interès d'Espanya com a destinació turística. El que estàvem comentant antes, exemples pràctics d'això, doncs imagineu-vos el tema del bono turístic. Té el mateix impacte per a tots els hotels? Podem veure-ho. Podem veure, perquè com podem restringir-ho per zones, podem dir, a veure, per aquesta zona, els hotels d'esta zona, quanta gent està buscant ara el tema bono turístic? I podem veure si té una búsqueda per damunt de lo que s'esperaria per a aquest moment concret i per a aquesta zona concreta. Per tant, insistir que això és algo que això ho ha aplicat al sector turístic, però podeu aplicar-ho a qualsevol altre sector de l'economia, perquè Google Trends, com dic, està disponible i simplement teniu que fer aquesta búsqueda, acotar-ho en el temps i en l'espai on vulgueu. O si organitzeu un event en un hotel, el que he dit antes, organitzeu un event, el llanceu i ara anem a observar si la gent està buscant, si té interès per això, i si no, potser és que no és un event que tinga interès, tenim que canviar alguna cosa. És a dir, ens ajuda a prendre decisions sobre alguna cosa que anem a fer. En aquesta línia també vaig analitzar en la Super Bowl, vaig analitzar el cas de la selecció espanyola i també el de la Super Bowl en el sentit de veure en aquesta rivalitat que tenen els hotels i Airbnb, des de totes les Super Bowls des del 2012 al 2020, veure els patrons de búsqueda que hi havia en aquests períodes quan va llançar-se la Super Bowl. Ahir, què és el que passa? En la Super Bowl sempre hi ha dos playoffs. Un que es produeix 21 dies antes i l'altre es produeix 13 a 14 dies antes. I el que volia veure era si la gent buscava, i claro que buscaria, però el que volia veure era els comportaments diferenciats entre Airbnb i els hotels. I... Espera't, això és el que és. El que veiem així era que en el cas dels hotels, simplement intuïtivament, en el cas dels hotels, només un equip guanyara el primer playoff, els aficionats a aquest equip ja començaven a buscar per a fer reserves per al lloc on anava a produir-se la final. Però quan l'equip guanyava el segon playoff, que ja era evident que anava a la final, la búsqueda dels hotels d'aquesta destinació de fans d'aquest equip, és a dir, el que vaig fer és, imagineu-se, la del 2020 va ser en Miami, i un dels competidors era l'equip de Missouri. Doncs el que feia era, quanta gent de Missouri està fent búsquedes per anar a un hotel en Miami. I això és el que ens sortia ahir.
estos números, sense entrar en detalls, el que ve a dir-me és que després del primer playoff n'hi havia certes búsquedes, però després del segon és evident que n'hi havia, però el curiós va ser en Airbnb. Això és per a hotels. Per Airbnb, una cosa llamativa és que quan l'equip va guanyar el primer playoff, la búsqueda no era anormal, no era una búsqueda normalment superior a lo que seria un període normal. Sols quan va guanyar el segon playoff es va produir una búsqueda, però sols durant 4 dies. Després, ja no. Ja pareix que l'Airbnb es centra en aquest impacte inicial i després ja deixem de buscar. I això, per a l'hora de prendre decisions per a les dues entitats, per als dos tipus d'allotjament, té la seva intríngulis a l'hora de prendre decisions, de com incentivar, perquè els d'Airbnb, dic, ostres, i per què paren ahir? Ja estava ple, encara n'hi havia més disponibilitat, per què van parar? És poc probable que fos tan poca disponibilitat. I clar, i són elements a tindre en compte, i de nou, aquesta informació està a l'abast de tot el món perquè és el patró de búsqueda que van fer les persones, en aquest cas els forofos d'aquests equipos, per anar a buscar allotjament, en aquest cas a Miami. Este va de bodegues. En aquest cas es tractava de... En aquest cas es tractava de veure, d'analitzar les ressenyes que fan en les bodegues espanyoles, els consumidors, i tratar d'analitzar-ho. N'hi ha dos elements així. S'analitzen les ressenyes per a veure quines són les paraules claus que més es repeteixen i també per a fer un anàlisi de sentiment. Un anàlisi de sentiment és quan... Això a voltes pareix ciència-ficció, però un anàlisi de sentiment és una persona fa una ressenya, fa un comentari, una valoració sobre la satisfacció d'un hotel i escriu una pàrafa. L'anàlisi de sentiment el que fa és posar-ho en una màquina i interpreta el sentiment positiu o negatiu de 0 a 100 respecte a si la valoració és positiva o negativa. És a dir, no és el típic valora'm de 1 a 10 el grau teu de satisfacció, que també, però este és a partir del que has escrit el trau quin és el teu sentiment cap a la marca. I entonces, uno li posa 80, l'altre 60 i l'altre 100. Depèn de les paraules que utilitza. No és l'element directe de valora'm d'1 a 10, sinó és indirectament fa aquesta interpretació. Bé, el que es tractava es van utilitzar 524 bodegues espanyoles en quasi 10.000 ressenyes des de febrer de 2010 fins a abril del 2021. Entonces s'agrupen les paraules que són els conceptes principals que la gent menciona majoritàriament i estan agrupats en diferents clústers o grupos, però això és el que volia que vegeu. Per exemple, tenim que la overall rating és la satisfacció general. A què es vincula? Es vincula positivament a elements relacionats amb el vi. Si el vi estava bo, la satisfacció és major. Això és algo evident, no n'hi ha que fer massa coses per a confirmar això, però n'hi ha alguns elements, com per exemple, es valora molt el servici del personal, i això és algo que es té en compte, no sols el producte, sinó el tracte del personal. També el preu, si era massa alt, l'efecte era negatiu. El más o menos significa si és positiu o negatiu. Tenia un efecte negatiu. Però mireu, això que vos dia, lo del sentiment, lo de l'anàlisi del sentiment, és curiós perquè quan es va analitzar l'anàlisi del sentiment, el que veiem és que on més es vincula és en el tracte, en el component humà de les bodegues. Més enllà, de fet, en ninguna altra variable del sentiment és significatiu, és important per al model que estava fent. Sols el comportament del personal, dels empleats, és el que realment feia que una persona estiguera satisfeta o no, a base d'aquest sentiment. I a voltes, clar, dius, el paper és molt sofrit i tu poses de 1 a 10, doncs 9, o 8, o 5, però ho poses així sense un anàlisi qualitatiu. Però quan tu escrius alguna cosa,
és algo molt obert i sí que el dona peu a expressar-te més. Pues, a partir d'aquest anàlisi de sentiment, el que veiem que tenia un major impacte era el comportament humà, el tracte dels empleats, el tracte de les persones, i és això el que, aquest contacte, aquesta interacció, és el que realment valoraven en el cas de les bodegues. Després, un altre exemple, en aquest cas, de lo que es diu és sesgos cognitius. I en aquest cas és l'efecte halo. L'efecte halo, de nou, mireu, això és un efecte que està ben establert en la literatura de psicologia i vaig dir, però jo diria que això es pot aplicar també al sector turístic. I en aquest cas, en el cas de la psicologia, es produeix, en aquest cas, en el cas de la psicologia, es produeix, la primera volta que es va identificar va ser quan, vos dic primer en què consisteix. L'efecte halo és que tu atribueixes, tu saps que una marca, un producte és bo, o tu saps que l'atribut d'una marca o un producte és bo, i per això automàticament vas a vincular la resta d'atributs a aquesta alta qualitat. Encara que no sigui així, però tu vas a assumir-ho. La primera volta que es va detectar este sesgo cognitiu va ser en el cas de, a l'hora de fer entrevistes de treball, s'observava que els empleadors, aquelles persones potencials empleats que eren atractives, els empleadors valoraven el resto d'atributs més positivament. I simplement era que aquest primer atribut feia que els altres estigueren més alts, aunque no fos així. Clar, això és un sesgo cognitiu. I extrapolant-ho al nostre camp, vaig dir, vale, a veure, seria el mateix cas com en un hotel, imaginem-se que una habitació té vistes panoràmiques xules i ha sigut netejada per la mateixa persona, per una persona. I aquesta altra habitació ha sigut netejada per la mateixa persona, per tant, estarà igual de net, però les vistes són al carrer, no són aquesta vista panoràmica que té. Per aquesta regla de 3, si es produeix aquest sesgo cognitiu, el que va passar és que la valoració de la neteja, sabeu que per exemple en Booking tu valores la valoració global, però després el tracte del personal, la neteja, els serveis, la qualitat dels serveis, la neteja. Doncs resulta que si això es produeix així, la neteja de la segona habitació que no té vistes xules estarà menys valorada que la primera habitació que sí que té vistes xules. I la neteja és la mateixa. Si això es produeix, estaríem davant d'un cas de l'efecte halo, en el cas del sector turístic. El que vaig fer és, però per aplicar-ho així necessita un atribut que no canvi en el temps. Per què? Perquè el que vull és un atribut que siga fixe i que els altres canvien i veure si això que en teoria deu de ser fixe en canvia perquè els altres han canviat. Ara us ho explico en l'exemple i ho veureu. El que així vaig utilitzar, quin atribut en un hotel és fixe? Doncs la localització. No la pots canviar. És algo que, si aquest hotel està ahí, està ahí. Per tant, la valoració, encara que la valoració siga subjectiva, però en promig hauria de ser similar o molt igual, però no diferent. El que van fer va ser agarrar 21.000 hotels de 400 destinacions, llistades en les més populars, llistades en TripAdvisor, i les van medir en 2015 i 2018. Van medir el que vos he dit, la valoració està que en el cas de Booking o en el cas de TripAdvisor, van veure les puntuacions que tenien aquests hotels en els dos moments en el temps. I què vam observar? El que vam observar, efectivament, com us podeu imaginar, és que quan canviaven, però ara veureu, quan el resto de puntuacions, el que vos ha dit, neteja, l'amabilitat del personal, quan aquestes valoracions canviaven del 2017 al 2018, la valoració de la localització també canviava, el qual és una anomalia, però la localització és la mateixa, no tindria per què canviar. Però el que va ser també curiós era que n'hi havia puntuacions de les altres puntuacions diferents a la localització que eren positives, que del 2015 al 2018 havien pujat. I això havia fet que
la valoració de la localització de l'hotel també pujara. Però quan la valoració del resto d'atributs del 2015 al 2018 baixava, és a dir, empitjorava, resulta que això feia empitjorar la localització de l'hotel, la valoració de la localització de l'hotel, però en major magnitud. És a dir, lo de la versió de la pèrdua que he dit al principi, així es tornava, això de que us he dit, un punt positiu, un punt cap avall, té més efecte, quan és cap avall, té un major efecte negatiu quan és cap avall que quan és cap a dalt. Doncs així el mateix, l'impacte en la valoració de la localització era major quan el resto de variables empitjoraven, fent que la localització també empitjorara. I de nou, la localització és la mateixa, no tindria per què haver canviat, podia canviar un poquet, però no significativament. I això aquesta anomalia en el comportament a l'hora d'avaluar els productes es va produir. I és que he posat això perquè en la literatura es diu un halo, en anglès es diu halo effect. Vaig dir, vale, doncs tot això és com una corona d'espines, perquè si la qüestió és, mireu la implicació que té això des d'un punt de vista de gestió. Per què? Perquè, clar, una persona que dirigeix un hotel diu, vale, estem empitjorant un poquet en aquest atribut, però no passa res, en els altres estem fent-ho molt bé. Sí que passa, perquè resulta que n'hi ha molta interdependència entre ells. I el que fas en uno, inconscientment es traslada als altres. I la gent va puntuar-te mal la neteja, no perquè estiga brut, sinó perquè una persona, un empleat, li ha fet una resposta no adequada. I això va a influir en la valoració de la neteja. Per tant, a l'hora d'avaluar cada un dels ítems, no sols n'hi ha que avaluar com va evolucionant per a millorar-lo, sinó perquè també va afectar als altres ítems, als altres atributs de l'hotel. Però això té importants implicacions de gestió. I vos he deixat pel final este de les fotos. Este de les fotos és, el que es tracta de veure així és si els propietaris de Airbnb traten millor a aquells clients que són més atractius o no. És el que es tracta de... Clar, si això és així, a més, sabeu que Airbnb està molt per la no discriminació i tot això. Al principi, quan es feien les reserves, tant el propietari com el client veien a la persona, però després, per el tema especialment als Estats Units, per el tema de racial i tal, van dir no, sols la imatge sols apareixerà quan s'hagi fet la reserva. Així la raça no serà un condicionant de que tu acceptes a aquesta persona com a client o no, tens això. Doncs així és un poc una curiositat, però anem a veure què és el que va eixir en aquests resultats. Van treure una mostra de... Mireu el Big Data que estàvem parlant, la quantitat d'aquestes mostres. Aquestes mostres és algo en el que tot investigador sempre ha somiat en tindre, perquè això no és... Ara avui és habitual, però fa uns anys era algo impensable. Per posar-vos un exemple, la meva tesi la vaig llegir en 2002 i en aquest moment tenia 4.000 observacions i en aquest moment era brutal, tindre 4.000 observacions, a més de tota Espanya. Era algo, lo normal eren 200, una cosa així. En aquell moment era molt. Avui en dia, 3.000 o 4.000, sí, obtens resultats robustos perquè és una mostra gran, però avui en dia, la majoria de les vegades, si es pot, es treballa en el Big Data perquè clar, aquestes quantitats el que el garanteixen és que els resultats que obtens és que realment va ser així, perquè les mostres són tan immenses. De fet, així és que estem agarrant totes les unitats d'Airbnb que n'hi havia en Los Angeles, en Nova York i en Orlando. I van treure la informació de totes les ressenyes de tots els clients que havien reservat en aquests establiments durant el 2019. I ara sí ve la part curiosa. Com determines si una persona és atractiva o no és atractiva? Probablement això és subjectiu, això no ho van fer. Què ho va fer? Un algoritme de reconeixement facial el traïa la probabilitat, arreglo a la simetria de la cara, a diferents paràmetres que es posaven, la probabilitat que una persona fos atractiva. I un exemple és este que apareix així,
Veu? Aquestes 4 persones, el número que apareix ahí és aquesta probabilitat. Està dient la probabilitat de que una persona siga atractiva, més o menys atractiva. I això ho feia aquest algoritme, i a partir d'ahí vam treure aquestes dades, vam treure aquestes probabilitats, i vam analitzar si el grau de satisfacció de les persones variava en funció de l'atractiu que era la persona. I en les 3 ciutats van trobar que sí. A més, per comprovar que els resultats realment foren robustos, van dir, a veure, clar, perquè a l'hora de fer anàlisis d'aquest tipus n'hi ha que tindre en compte les particularitats de cada indústria, subindústria, perquè en Airbnb sabem que sí, una cosa és l'element social en el qual van sorgir, que era jo t'acollisc a casa perquè així interactuem, jo el conec a tu, però avui en dia sabem que n'hi ha moltes Airbnb que és una empresa que té diversos pisos, diverses unitats, i realment aquest aspecte social no existeix, per el qual es va crear. Vale. Anem a veure si distingint un i altre també es produeix, perquè clar, si està l'efecte social, aquest efecte este premium per bellesa, que l'han titulat ahir, es produiria, però si és una empresa que no té interacció, no va produir-se perquè no interactuen el propietari en el client. Pues, efectivament, van separar aquells Airbnbs que sols era una casa o un pis i aquells Airbnbs que tenien més d'una propietat, que dona a entendre que formen part d'una empresa. Per tant, la interacció social serà mínima. I veiem que aquest efecte de que sí, que un propietari tendeix a tratar millor a una persona més atractiva es produeix quan n'hi ha interacció. És a dir, l'altre no es produïa, per tant, significa que sí que n'hi ha aquest sesgo en quant a si una persona és més atractiva a l'hora de tratar-lo millor. I bé, això és una curiositat, i en això acaba la presentació. Qualsevol pregunta, m'ho dieu. A veure. A veure, jo tinc una agència de viatges i estic habituat a vendre habitacions d'hotel, ¿vale? I en la meva experiència, són més de 20 anys, m'equivoqué tots els dies també, evidentment, no? Afortunadament, per a poder aprendre s'han d'enganyar. La meva experiència me diu el que és un 3, el que és un 4, el que és un 5 estrelles, ¿vale? Jo normalment no entrem mai a veure les valoracions de Booking, per exemple, ¿vale? Perquè sempre me creen confusió. Però ara, en el que tu estàs parlant, crec que me crea una mica més, perquè normalment el que valora, el que perd el temps, o el que guanya el temps, me dona igual, escrivint una ressenya, resulta que és un consumidor que moltes vegades està valorant atributs que no es corresponen a la realitat, no? No sé si ho he entès bé, però a lo millor estàs dient, no, mira, el bany era xicotiu, però acaba pagant l'habitació o tot l'hotel, la conseqüència de que el bany és xicotiu, no? Entonces, quasi que me crea més confusió. Això que fiar-me dels meus propis errors acerts amb el tema este, no sé. M'ha deixat això una mica... Sí, és que és així. Clar, confiem en aquestes valoracions, però realment no deixen d'estar sesgats per els nostres propis prejudicis. El que me dona un poc de ràbia és que pareix que això sigui la Bíblia, moltes vegades. Booking ha dit que això és un 8 i és un 8. I no és de veres que sigui un 8. Ho ha dit una sèrie de gent que pot estar més encertada, pot tenir més coneixement o un coneixement inexistent, ¿vale? Però Booking ha dit que és 8, és 8. Sí. A veure, podem distingir entre una tendència general. Si la majoria de gent m'indica com a 8, doncs a lo millor algo n'hi ha. Però al mateix temps no n'hi ha que descuidar que a lo millor l'altra valoració de l'altre atribut li ha posat un 7, però no és perquè aquest atribut siga tan roïn, bueno, un 7 no és tampoc tan roïn, però que siga tan més baix que l'altre. És perquè a lo millor algo ha passat en un tercer atribut que ha tingut una influència en eixe. Però de totes formes, sí que aquestes tendències estan ahí. Podem confiar en el que n'hi ha, en el que, almenys com a indicació, com una pista de per on van els tirs, encara que és de veres que no és objectiu. I dins de que no és objectiu, que la valoració és subjectiva,
encara més quan s'incluïxen aquests sesgos cognitius. Més coses. Digues. En l'estudi de les bodegues, Sí. has dit que va bastar un model, un programa per extraure les sensacions i les emocions de les ressenyes. Podries dir quin és? Sí, de fet, estava ahí. De totes formes, en tots estos... Està sí. Es diu Web Harvey, es diu. De totes formes, totes aquestes presentacions les tinc publicades en articles. Si algú necessita la publicació sencera, doncs la passe sense ningú problema. Inclús la presentació, si la voleu, també, el que siga. Sense ningú problema. De res. Més coses. Digues. Abans Jordi està comentant, que era la pregunta que volia fer-te, que el revenue management és rentable, sobretot quan hi ha events, no? Però el dia a dia arriba a ser rentable? En el dia a dia, particularment en el sector hoteler, sí és rentable perquè un hotel al cap... Clar, pensem, però com anem a preveure la demanda? Però és que un hotel, quan mirem els 365 dies de l'any, en essència té les mateixes fluctuacions. No estic dient que tinga el 10 de gener de 2021 tindrà la mateixa ocupació que el 10 de gener del 2022. No. El que estic dient és que el primer dilluns de gener de 2021 tindrà una ocupació molt similar al primer dilluns de gener del 2022. No es compten els dies del mes, sinó els dies de la setmana. I què passa? Quan això es produeix així, a l'hora de fer les similituds, veiem que són molt similars, que sí que n'hi ha un patró. I clar, si tu veus un patró tan evident, any a any, n'hi ha que aprofitar-lo. Perquè dius, quin instrument àgil tinc per a saber que durant aquest dia la demanda serà baixa. I, sin embargo, el dilluns següent, per lo que fora, la demanda puja. Vaig a aprofitar-ho i vaig a canviar el preu d'una setmana a altra. No estic dient que un hotel tingui que canviar-lo dia a dia, perquè si la demanda no fluctua tant, durant una setmana mantindrà. Però, a lo millor, entre setmana i fin de setmana sí que varia. I no és el mateix el primer fin de setmana de gener que el segon fin de setmana de gener. I, per tant, si això és així, els preus sí que haurien de canviar. De fet, mireu, perquè vegeu, l'empresa d'hotels Marriott canvia, millor dit, revisa els preus de tots els 8.000 hotels que té arreu del món 4 voltes al dia. Per què? Perquè el que està veient és quines les reserves que estan entrant. En funció de les reserves, estàs dient que pel 1 de febrer avui ha hagut un pico, alguna està passant en aquesta ciutat. No, doncs aquest preu no pot ser el mateix que teníem per a l'1 de febrer l'any passat. Anem a pujar-lo. I demà ho revisaran una altra volta. Segueix pujant, anem a pujar-lo més. La setmana que ve s'ha estabilitzat, anem a mantindre-ho, si veiem que no, ara el podem baixar un poquet. Però sí que es nota molt. En termes de rentabilitat, els hotels que ho apliquen van descobrir ahir un món en termes de rentabilitat. Això és un software, vam estar en el Cercotel, suposo que no serà car, no serà... Vale, això és una excel·lent pregunta. Per què? Perquè podem pensar, claro, Marriott, Hilton, tots estos fan un botó i dis-me quina és la situació en tots els 8.000 hotels alrededor del món. Vale. I, a més, ho tindran ja estipulat, si la varia en un 1%, puja-li un 3% el preu. Tindran alguna cosa així estipulat. Més o menys, perquè li donen marge de maniobrabilitat al revenue manager que està en cada hotel, fins a cert punt. Però què fan els hotels independents que no tenen recursos per a... En una simple fulla d'Excel es pot fer el que vos acabo de dir. De fet, als meus estudiants en la Virginia Tech els ho faig bàsic en aquest sentit, perquè jo no sé en quins hotels van acabar treballant. I els ho faig en un Excel
a més, podeu dir, però i com vas a preveure la demanda? Que és que la demanda hotelera dels 365 dies a l'any és tan similar any a any, tan similar. Evidentment, si n'hi ha un event, ahir l'han d'incorporar este any, si l'any passat no estava, però els patrons són tan similars que és molt fàcil, és relativament intuïtiu fer la predicció, i si tens la predicció, pots determinar els preus. I si no tens un històric, no pots aplicar. Clar, necessites un cert número d'anys, però si no tens l'històric, sí que pots recurrir a hotels competidors de similar categoria. I, de fet, n'hi ha una empresa que proporciona per als hotels dades això està a nivell mundial. En qualsevol país, aquesta empresa es diu, és l'informe STR, és el nom el STAR Report, es diu STAR, S-T-A-R, i l'empresa és STR. Proporciona als hotels quin ha sigut els preus i les demandes dels mesos anteriors. Llavors tu adquireixes això d'altres competidors i pots fer la teva pròpia previsió. Més coses, digues. Extraure tots els datos del Big Data. Com? Per extraure Sí. tots els datos per al Big Data i fer conclusions, TripAdvisor té alguna aplicació? Ho feu vosaltres buscar? Sí, en el crawlers, no sé com es diu en castellà o en valencià, però això que es descarrega, ho fem nosaltres. Sí. Digues. Una pregunta. Com has comentat tota l'estona és de l'empresa privada, que cometen hotels, tal. L'aplicació del Big Data en qüestions públiques, saps alguna cosa? Vull dir, com es podria, per exemple, a nivell de, per exemple, la Comunitat Valenciana, com es podria aplicar? Que podríem, no sé, quin element, per exemple, la secretaria o la conselleria de... De fet, efectivament, la Comunitat Valenciana és pionera en moltes aplicacions del Big Data, per exemple, quan anem per determinades zones, n'hi ha com estacions que el detecten el mòbil i saben per on has passat. I llavors veuen quins són els punts més atractius de cada ciutat i imagineu-se la quantitat d'informació que es pot recabar a aquest nivell i a partir d'ahir analitzar aquestes dades. Doncs això és un exemple de... Sí, tenim l'aplicació de les platges intel·ligents i de les ciutats intel·ligents, que l'any passat en el qual vam fer el congrés de ciutats intel·ligents de la red esta de qualitat espanyola. Més coses. Quan se'n veniu allà? A Virginia Tech? Vale. Però el sistema és privat, no? La universitat no, la universitat és pública. És públic. Sí, és pública. I és cara, és barata? Claro. A veure, és pública, però el concepte de pública ja és diferent. Si una universitat, el 90% de la finançació de la universitat ve de l'Estat o de la comunitat, el 10% restant ve de les matrícules dels estudiants. Allí és al contrari. El 10% ve de l'Estat i el 90% ve de les matrícules. Per tant, és pública, però la proporció és diferent. I pel preu, si en Espanya la matrícula anual ve a costar-te 1.500, 2.000, depèn de la universitat i de la titulació. Però si això seria el preu, allí, si eres de l'Estat, resident de l'Estat, el costa 15.000 per any, i si eres de fora de l'Estat, 30.000 per any. Per tant, 30.000 o de fora de l'Estat de Virgínia. Uno de Nova York que ve a estudiar allí li costa 30.000, a part manutenció i allotjament. Per tant, és 4 anys, 120.000. És el que... I no és precisament de les més cares del tot, Digues. Una pregunta més de Alberto. Quan dius que eres d'ací, la gent coneix, sap que això turísticament és potent en nivell europeu o tal? El què? Quan dius que eres d'ací o coneixen, tal, o si tu veus que ací hi ha mercat per a d'americans, si venen ací tant com venen els britànics, no, o coneixen tant, o saben que allí n'hi ha alguna cosa, pensen que estem en Mèxico, no sé, són tantes coses que... A veure,
a voltes diuen, quan fan aquesta pregunta de ¿saben on està Espanya? Perquè tenia aquest prejudici, no? Però clar, si jo preguntara ¿sabeu dir-me exactament on està Ohio? Pues Europa, a fi i al cap, és com Estats Units. La majoria de gent i en l'entorn acadèmic en el que en maneja sí sap on està Espanya, però potser la gent més rural no ho sap, però és que probablement la gent tampoc sap on està exactament Ohio. Entonces, més o menys és això l'analogia. Ara, clar, els americans quan venen a Espanya, sobretot venen per turisme d'estudiants i turisme cultural. És per lo que, doncs, a aquesta zona en concret no crec que vinguen particularment. Exacte, molt bé. Si saben donar el producte adequat, molt ben pensat. Digues. Quan has comentat el tema de què costaria estudiar, n'hi ha també sistema de beques? Sí. Allí és molt peculiar. A l'hora de, quan els estudiants tenen que sol·licitar les matrícules, són les universitats els que els accepten i entonces ells tenen que fer, per exemple, sol·liciten 10 universitats. És un exemple, 10, 15, les que consideren. I les universitats estudien cada una d'aquestes sol·licituds i depèn de la valoració que cada estudiant obtinga, li fan una oferta. I fer-li una oferta significa, mira, en el teu cas anem a pagar-te el 40% de la matrícula i a més tindràs l'allotjament inclòs també. O en el teu cas, 50%. O tu, si vols, tens que ser el 100%. I no sols miren la nota. Per entrar allí, miren com d'implicat has estat socialment durant el teu període en high school, en l'institut. Si has col·laborat en el que diuen la comunitat, en la ciutat, has mostrat lideratge, per exemple, en esport. Bueno, sí, clar, estan les beques d'esport. En aquest cas... N'hi ha, però... Sí, claro, igual que per a qualsevol altra titulació. L'únic que passa que en els esports és algo molt... Estem ara que de Simuro s'han anat 3 xiquets ja. A tenis o a què? A futbol, de porters. Uno de porter, l'altre de no sé què, però n'hi ha un munt d'ofertes en aquest sentit. Però estem parlant de jugadors de futbol normal, vull dir que no destaquen, estem parlant d'equip de segon regional, no res. Claro, però és que allí és la lliga universitària, no és la lliga professional. Entonces tampoc es paguen la matrícula sencera o parcial i també l'allotjament. I entonces fan allí el deport i al mateix temps estudien la titulació. Però no és lliga professional, entonces no es tenen que pagar. Acaben d'anar José, el director del Montcada, el seu fill, Pau. Sí, n'hi ha diversos, sí. Més coses, curiositats. Joves, no teniu res que preguntar? Molt bé, doncs res, que el que us he dit, queda a la vostra disposició per qualsevol cosa que vulgueu, ací o allí, així que a la vostra disposició. Moltes gràcies.